Una cursa de 50 quilòmetres per motivar la reinserció dels presos. És l'activitat que entre avui i demà fan alguns dels interns dels centres de Brians, Dos i Lledoners. Agustí Forner, ja ha acabat la primera etapa? Ja ha acabat la primera etapa. Podeu veure al meu darrere els participants en aquesta cursa que han arribat aquí al monestir de Montserrat, on passarà la tarda i on passarà la nit. Demà, segona etapa per complir aquest repte. Un repte que consisteix a que 6 interns i 6 educadors de la presó de Brians arribin corrents fins a Lledoners i 5 interns i 6 educadors de la presó de Lledoners arribin fins a Brians. Tot plegat, 50 quilòmetres. Un any entrenant-se, fent sortides i fent petites curses. Per ara, atrevir-se amb els 25 quilòmetres que faran avui i amb els 25 que faran demà, fent nit a Montserrat. Com a autèntics atletes, han estat acomiadats a les portes de la presó, perquè acceptar el repte i arribar al final ja és un triomf personal dels que estan privats de llibertat. Agua, agua! Queremos agua! Mesos plens d'esforç, de responsabilitat i també de canvis per als que córrer no entraven als seus plans de futur. Ara potser sí. Bueno, hemos apuntado pues, para eso, para descubrir algo nuevo, ¿no? Algo que no habíamos hecho antes. Y muchos ya estamos decididos que después de esto pues, sigamos corriendo y sigamos apuntándonos a cursos y a eventos como estos, así que se realizan. Idea d'una educadora de Brians 2, corren junts 6 presos i 6 educadors, de Brians a Lledoners, i un altre grup ho fa en sentit contrari. L'esport els serveix com a teràpia complementària. No ha servido mucho en realidad para cuestión de salir, de los permisos, ¿me entiendes? En este programa, ¿sabes? No ayuda mucho también para lo que llevamos tiempo ahí cerrado, que podamos ver también la luz de día, cierto día, ¿me entiendes? Les activitats esportives, l'oci, la implicació en un grup els pot ajudar a portar una vida en llibertat que els allunyi una mica de la situació que els ha portat aquí. En altres presons ja s'estan plantejant fer projectes com aquesta cursa, que no té caràcter competitiu i sí solidari. Nosaltres arribarem tots i tots junts perquè l'important és que el grup acabi l'activitat.